soc la Míriam, l'assessora de lloguers d'Espígol, i avui us ensenyarem un dúplex que tenim molt a prop de l'Escola d'Hostaleria. Només entrar, com veieu, ens trobem un bany, el bany d'invitats. I llavors passem al que és menjador i cuina, que com veieu és un espai molt ampli. La cuina oberta. En el menjador tenim una sortida a un balcó. El pis disposa de 140 metres quadrats distribuïts de la següent manera. Tenim la planta de baix, que tenim el que és menjador i cuina, un bany, i aquí tenim una habitació. I ara, si em voleu acompanyar, pujarem a la zona del dúplex. Tenim distribuït la zona del dúplex amb 3 habitacions i un bany. D'acord? Si voleu començar el bany amb banyera, totes les habitacions tenen finestres amb molta claror. Les habitacions són totes molt grans. I acabarem amb l'última habitació. El pis també disposa de calefacció a gas amb radiadors. Si voleu demanar més informació, no dubteu a contactar amb Espígol. Moltes gràcies.